Avui pensem que ens hem d'anticipar a una evolució massa ràpida de la malaltia al nostre país. I és per això que creiem que cal confinar tota Catalunya. Acabo de comunicar al jefe del Estado la celebración mañana de un Consejo de Ministros extraordinario para decretar el estado de alarma en todo nuestro país, en toda España, durante los próximos 15 días. Catalunya no estava preparada, però tampoc ho estava cap país del món. No la societat ni els propis sistemes sanitaris estaven preparats quan hi havia la corba ascendent de l'epidèmia, que es va decidir el confinament precisament per frenar-lo, tenint l'angoixa de saber si els recursos serien suficients per donar resposta a les necessitats dels pacients que teníem. Però també s'ha de dir que al mateix temps la capacitat de reinventar-se dels professionals quan donat tot, han reinventat l'atenció primària, han reinventat l'atenció dels hospitals i jo penso que el resultat final de contenció ha estat extraordinari. Ja fa temps que el que està passant al món ens està indicant que els sistemes sanitaris de tots els països han d'adequar a aquesta nova situació. La salut passa a ser global. El que està passant a 6.000 quilòmetres pot passar aquí i això ve accentuat també no només per aquesta epidèmia concreta, sinó pel mateix canvi climàtic, les grans migracions. Des del Govern de la Generalitat, el que s'ha fet és posar la salut i la seguretat al centre de totes les decisions. Un govern que s'ha mostrat proper a la ciutadania perquè en tenim competències en allò que està més vinculat a la pandèmia i, per tant, són els governs de proximitat els qui tenen la capacitat per prendre les millors decisions. El que sí ha quedat palès en aquesta prova d'estrès col·lectiva és que la responsabilitat de la gent ha estat exemplar. Hem vist famílies confinades durant molts dies. Això ha estat molt dur, però també demostra aquesta capacitat, aquesta maduresa que té la societat catalana. Our experts that are helping us are saying that this only can be stopped if we really lock down, if we really confine all the population at home. And what is the central government's reason for not doing that? They are saying that is not needed. They say that is preferably to maintain open airports and ports, etc. And we think that this is not the best solution. Quan el govern central tenia l'oportunitat de mostrar el seu ADN més progressista, ha mostrat el seu ADN més recentralitzador. I és des de la proximitat, des de l'assumpció de les competències, des del coneixement del que realment necessita la gent del nostre país, quan es poden prendre millors decisions. I, per tant, aquesta reclamació que sigui el mateix govern de la Generalitat qui tingui potestat per prendre grans decisions hagués estat una millor manera de sortir d'aquesta crisi. El Covid és com si ens puntés una pistola al cap i ens diu economia o vida. I llavors a nosaltres està a escollir entre aquestes dues coses. Si volem apostar per posar la vida en el centre, com diuen les economistes feministes, vol dir, per exemple, posar en els centres les necessitats bàsiques de la vida, l'alimentació, la vivenda, la salut, l'educació, etc. Catalunya jo crec que té uns punts de forces i un d'aquests ja s'ha vist durant el confinament, que és la solidaritat. És a dir, no només hi ha hagut una reacció de l'Estat per protegir les persones més vulnerables, però hi ha hagut moltíssimes activitats de reacció des de la societat civil que han ajudat en això. Aquest teixit de la societat civil és molt important,
La petita i mitjana empresa és molt important a Catalunya, més del 60% de la feina la generen aquestes empreses, que són justament les més vulnerables ara mateix a la crisi. Llavors podem fer polítiques públiques per ajudar a la recuperació i per ajudar a aquest sector, però no podem pensar que l'Estat per si sol ho podrà fer tot, és a dir, es necessita una mobilització des de baix. Estem en una situació molt dura perquè clarament del turisme depenen moltíssims llocs de treball i hem de fer en aquests moments que són difícils una reorganització de l'economia. Clarament podem discutir de quina tipologia de turista hi ha. Qui ve en barco i baixa unes hores a Barcelona, com van fer els meus tiets, es fiquen en un bus i es porten a la catedral, al Parc Güell i a la Rambla i al cap de 6 hores tornen a marxar, jo no crec que sigui un turisme que li convingui a Barcelona. Jo apostaria per un turisme de gent que ve a conèixer la nostra cultura i que ve a relacionar-nos amb nosaltres i que ens pot aportar riquesa, no només econòmica, però també social. Aquest em sembla un turisme de qualitat pel qual jo apostaria. Catalunya surt d'aquesta pandèmia amb sectors molt afectats i per aquest motiu el Govern de la Generalitat, a través del Departament d'Economia, ha impulsat aquest pla de reactivació econòmica i social per posar totes aquelles eines que garanteixin que aquesta sortida sigui el més robusta possible. Hem de treballar perquè aquells principals àmbits que han patit més, aquells col·lectius més vulnerables, se'n surtin i se'n surtin amb totes les garanties. El Casal dels Infants és una entitat social que té com a objectiu principal lluitar contra les desigualtats socials i treballar per la transformació dels barris. Acompanyem a infants, adolescents, joves i a les seves famílies en el seu desenvolupament integral. La situació que s'ha donat arrel de la pandèmia el que ha fet és visibilitzar la situació de precarietat que vivien moltes famílies. Ha canviat que ha agreujat situacions. El que ens ha posat davant dels ulls és una realitat que potser abans quedava més encoberta o que no la volíem veure. La resposta amb aquest cop d'emergència ha estat molt satisfactòria. Tot el que és també els moviments veïnals, els moviments associatius, s'han volcat per donar resposta immediata en tot el que és el subministrament d'aliments, per exemple. D'aquí en endavant hauríem de posar també en el centre de les polítiques el que és la infància. Treballem molt en tot el que és el suport educatiu d'aquests nanos, però pensem que s'ha d'abocar més recursos. Doncs Amics de la Gent Gran és una fundació privada, és una fundació social de voluntariat, que el que fem són visites a domicilis i a residències de persones grans per precisament lluitar contra la soledat no desitjada de la gent gran, oferint companyia, oferint amistat. I el que desenvolupem són tots aquests programes d'acompanyament i també activitats. I tota aquesta activitat va quedar suspesa per primer cop a l'entitat en 33 anys, el 14 de març. El que vam fer va ser organitzar unes plataformes de seguiment i d'atenció telefònica. Vam constituir una campanya que vam anomenar Trucades contra el silenci, perquè precisament volíem trencar el silenci de moltes llars, de moltes residències. És una barbaritat la de persones que s'han mostrat sensibilitzades i preocupades per la situació de les persones grans a Catalunya. Fins a 700 peticions noves de persones que volien ser voluntàries de l'entitat. Jo crec que té
hem vist clarament que no podíem fer grans esdeveniments amb milers de persones saltant i ballant i ens hem hagut de reinventar. En el nostre cas, hem convertit un festival que passava durant 3 dies amb 6 escenaris funcionant simultàniament, amb 30.000 persones per dia, a un festival que dura 5 setmanes en 9 espais de la ciutat, amb aforaments que van de 200 a 800 persones, amb més de 200 actuacions. Possiblement al final tindrem més gent, més actuacions que mai, però amb aforaments molt més petits on podem assegurar la seguretat sanitària del públic. Un dels factors claus i molt positius que ha portat la Covid és la col·laboració entre els grans agents culturals de la ciutat. El Cruïlla està treballant amb el Futbol Club Barcelona, amb l'Hospital de Sant Pau, amb el Teatre Nacional, amb els grans agents socioculturals de la ciutat i tot això, aquest esperit de col·laboració, ha sorgit per les dificultats que ha portat la Covid. La Sala Parés és la primera galeria que es va crear a Espanya. Aquesta exposició neix pràcticament en el moment del confinament. Nosaltres vam tenir molt clar que les galeries tancàvem, però que els estudis dels artistes és evident que seguien oberts, actius i fins i tot més actius que abans perquè l'artista també necessita canalitzar aquesta energia i aquesta situació conflictiva. I nosaltres com a galeristes sentíem que era el nostre deure projectar en fora que aquests tallers d'alguna manera estaven reflectint tot un moment històric. L'important, penso, en moments com aquest, és la reflexió que cal intentar viure amb sentit. En primer lloc, viure, però després viure amb sentit. I la cultura, en última instància, el que dona és el sentit de la vida. Aquesta pandèmia, amb el confinament, ha estat un cop molt dur. Anímicament dur, perquè ens hem trobat sense l'única cosa que podem fer, que és treballar en els nostres establiments, i també ha estat molt dur econòmicament. Moltes de les coses que es van posar en marxa durant el confinament han vingut per quedar-se, sobretot la part digital i tecnològica, i després el portar la nostra experiència a casa dels clients, en forma de menús a domicili. Catalunya és un país de primer ordre en el sentit turístic i la cuina n'és un dels principals atractius. Treballarem perquè les mesures de seguretat de tots els turistes estiguin ben resoltes, això no ho dubteu, però alhora com podem fer per aconseguir fer més atractiva la nostra cuina i continuar tenint el vincle amb els nostres clients de fora de Catalunya. Segur que trobarem la manera. Podem enviar producte, podem fer vídeos i de totes, que de seguida que es pugui, els rebrem amb els braços ben oberts. No es pot obviar que veníem de 2 mesos tots tancats i tenir una data en l'horitzó jo crec que és la clau perquè això pogués arrencar, pogués tornar a arrencar l'activitat i arribar fins a aquest 23 de juliol, que al final no està tan intens com volíem, però que ha fet que l'activitat de llibres i de venda de llibres durant aquests dies hagi estat molt positiva. De les lliçons de tota aquesta situació, una d'elles és veure que els lectors hem après a tornar a valorar aquell comerç i aquelles activitats de proximitat, hem vist que la lectura ens ajuda a superar aquests moments i, per tant, sempre ens quedaran els llibres i des d'aquest punt de vista som optimistes amb el futur. Catalunya és un país petit, però és un país potent
i, per tant, ha de triar unes apostes estratègiques, no se les pot permetre totes, però les que triï han de tenir criteri i visió de futur. La majoria de grups de treball que estan estudiant com han de ser la Catalunya post-Covid, la França post-Covid, estic segura que coincidiran amb uns elements claus que són transversals per a tots. Tothom estarà d'acord que hem de descarbonitzar l'economia, ens hem de centrar en polítiques d'atracció del talent, el tema de la mobilitat s'ha de fer més sostenible, però en aquest marc de grans acords mundials, Catalunya també ha de trobar les apostes personals. Temes d'industrialització, de la capitalitat del Mediterrani. És una oportunitat per recapitular molts projectes que potser no han de ser nous, sinó que els hem de recuperar en aquest context de noves oportunitats. La societat catalana té l'avantatge que és una societat que s'organitza, que respon als estímuls que se li plantegen i que té una societat civil potent i articulada que és capaç de seguir les línies estratègiques que se li marquen en moments que ho requereixen. Aquesta crisi ens ha posat a prova a tots i precisament per aquest motiu ens caldrà sortir-ne amb molta més fortalesa, però sobretot amb molta més confiança mútua. Caldrà que tots confiem en les nostres institucions, caldrà que confiem en nosaltres mateixos i, per tant, serà a través d'aquesta confiança col·lectiva, d'aquesta responsabilitat col·lectiva, que ens en sortirem millor de totes les situacions, de tots els reptes que es puguin deparar en un futur.